dels edificis judicials, aquests edificis dispers on es presta el servei de l'administració de justícia a Martorell, doncs no reuneixen les condicions que haurien de reunir. Òbviament necessitàvem un palau de justícia nou que el materialitzarem en aquest solar i que per tant estarà definitivament en funcionament el 2024. El Departament de Justícia té ja el pla d'inversions i per tant també el pla d'equipaments aprovat pel Govern de Catalunya i la partida pressupostària ja descrita i perfectament definida i adjudicada a l'obra d'aquesta nova edificació. 8 milions d'euros. Les obres començaran el 2022. És el punt i final a una situació insostenible. El nou edifici agruparà en un únic lloc tots els serveis judicials, els actuals jutjats i, a més, com deia, la Fiscalia i també, evidentment, els metges forenses. Disposarem de 5.000 metres quadrats, 3.000 metres quadrats més dels que disposem actualment i avui el que fem és materialitzar una realitat. La cessió del solar per part de Ferrocarrils, la voluntat per part de l'Ajuntament de modificar la qualificació urbanística per permetre el destí del solar a usos judicials